estem ací en la sud de Cullera, ens hem reunit la gent de Xúquer Viu per una vegada més reivindicar que el nostre riu, que el Xúquer, arribi a la mar. Avui, afortunadament, sobrepassa un poc l'aigua la sud, però no ha estat així les últimes 3 setmanes. Això és un problema que ve patint el riu, sobretot durant aquest últim any, i que fa que el Xúquer pràcticament s'acabe a 14 quilòmetres de la desembocadura. Això no sols implica que el riu es quedi desconnectat de la mar, sinó que també en altres llocs del riu, aigües amunt, per exemple en la zona d'Antella, en la zona de Sumacàrcer, està baixant molt poqueta aigua i pràcticament les oques han d'anar passejant pel riu en lloc d'anar nedant. També avui hem volgut, a banda de denunciar la poqueta aigua que passa pel Xúquer, que fa que molts dies, inclús setmanes, no arribi a la mar, ací a la sud de Cullera, hem vingut per a també fer un balanç del que ha estat la política de l'aigua durant aquest any 2012 a la conca del Xúquer i com ha afectat al nostre riu. Bàsicament, 3 qüestions. Per una banda, la planificació hidrològica, que des de 2009 es troba pràcticament paralitzada, 2009-2010. Ens trobem en una situació molt complicada perquè la Directiva Mar de l'Aigua, que és la norma europea aprovada l'any 2000, mitjançant la qual es pretén que les masses d'aigua, els rius, els aqüífers, els llacs, estiguen en bon estat per a l'any 2015, no s'està aplicant hacia el Xúquer. La planificació que s'hauria d'haver aprovat a l'any 2009 per a assolir aquest objectiu en la nostra conca està paralitzada sense tindre cap mena d'eixida a hores d'ara. Aquest és un primer punt molt important perquè es continua aplicant el Pla de Conca aprovat en l'any 97, que bàsicament el que legitima és l'esquilmació dels nostres ecosistemes aquàtics. El segon punt que tenim, diguem, en l'agenda de la política de l'aigua al Xúquer és la prevenció dels efectes de les avingudes en el nostre riu. Fa 30 anys de la pantanada de Tous, del 82, i encara no hi ha un pla de prevenció dels efectes de les avingudes en el Xúquer. No sols això, sinó que els treballs que s'estaven fent i que comptaven amb una mesa de participació per a incloure els interessos i els valors de les persones que vivim a la ribera, aquesta mesa de participació l'any 2012 ni tan sols ha estat convocada. I en tercer lloc tenim la qüestió del transvasament Xúquer-Vinalopó, que s'ha fet des de Cullera, des de la sud de la Marquesa, que en l'any 2010 es varen transvasar al voltant de 12 hectòmetres i que en setembre de 2012 es varen repartir les aigües transvasades entre els usuaris del Vinalopó. El problema està en que tot això s'ha fet sense complir amb les condicions imposades per la Unió Europea per a finançar el projecte, entre les quals de les més importants està, per una banda, el compliment de la Directiva Mar de l'Aigua i també que abans de fer qualsevol transvasament s'havia d'establir i complir cabals ecològics per al riu per a garantir la seva vida i la seva recuperació. Tot això no està fent-se, no s'ha fet,
i mentrestant es continuen les pressions des d'Alacant demanant aigua des de Cortes o des d'Antella, és a dir, volen fer noves preses d'aigua, aigües amunt del riu, i això significa un problema per a la possible recuperació del Xúquer a llarg termini. En aquest context, la nostra valoració, el nostre balanç de com ha estat l'any 2012 per al Xúquer és negativa, és un any de paràlisi, de temps perdut, i malgrat que la Comissió Europea, la Unió Europea, va nomenar el 2012 l'any de l'aigua, l'any europeu de l'aigua.